Caso amb l'olla. Què són tots aquests navies? Ah. Quin viatge més llarg. Sembla que això és una espècie de catedral o edifici màgic. Ah, té tota la pinta. Sort en tinc de la meva vareta. Sort en tinc. Ai, doncs, seguirem amb l'església. Eh! No em moguis, no em moguis, no em moguis, no et moguis, Ostres, no em moguis, no em moguis, ostres. no em moguis. Molt bé. Molt bé. No em faci res, Així sisplau, m'agrada. senyor. No, tranquil, Oh. tranquil. Qui ets? Em dic... Ander... Compte que és difícil el nom, eh? Sí. Em dic... Ander Gander Griffin. Per servir-li. Ah, sí, molt bé. Et podrem dir Ander, oi? Ander Gander Griffin, sí. Ander, Green. Bé, Ander Sí. està bé, suposo. Què hi fas aquí? Aviam, t'explico. Jo sóc un valerós mag de terres molt llunyanes. I vaig decidir deixar el meu lloc per anar a terres... Bé, terres llunyanes, valgui la redundància, per ensenyar màgia als mortals simples, que no tenen aquest coneixement. I com et puc creure i no pensar que ets un pirata espacial? Aviam, un pirata especial jo no sóc. Miri, tingui, la meva vareta. És una vareta màgica. Vareta màgica, això? Sí, Bé, el que vostè digui. em podria donar menjar moro de gana, literalment. Començaràs amb això. Moltes I gràcies, dona encara senyor. gràcies que t'estic donant menjar. Què és aquest lloc? Els 4 regnes. Potser ara sí que et sona una mica més. Ah, no em sona, no n'havia sentit a parlar mai. Ah. Doncs vingui amb mi. Vinc. Vine. Aviam. I aquest edifici què és? És una catedral pel nostre Déu, que és bonica. De moment no està acabada, encara ens queden uns petits retocs, però li queda poc. Ostres, Vingui. que bonic. Miri, aquí és on s'hi trobava abans el banc central, però per problemes va tancar i ja no tenim banc. Oh, Ah, és veritat, no li he dit. Aquí fem servir una moneda, no sé si n'has sentit a què és parlar mai aquest tampoc. artefacte? No ho toqui, no ho toqui. Bueno, és una petita cosa que tenim aquí, se'n diu cofre de l'En. Oh, d'acord. N'has sentit a parlar mai? No, Bueno, és igual, mira, tingui això. Això és una corona, és la moneda que tenim aquí. una corona? Amb això pots comprar el que vulguis. Me la puc quedar? Sí, te la pots quedar, però amb una corona creu-me que no farà res. Aquí s'hi troba l'Ajuntament. Amb la nostra bandera. Que és bonic? L'Ajuntament! Ostres! Hòstia. I aquest qui és? Aquest era el nostre president, però va dimitir i fa poc va morir. Sí, així és la vida. Vingui. Mira. Aquí hi ha les oficines. I doncs bé, això seria l'Ajuntament. Si vols veure més cap a dalt, tenim la sala de reunions. El Pinxito, Manjares... Bajos Precios. Què vol dir això? On ets? No te m'escaqueixis. Sóc aquí dalt, segueixo lligat, no puc fer gaire res. Ah, cert, és veritat. Gràcies, Millor no. company. Vingui. Vinc. Ander Alexander Hunter. No. Aquí... Ander Ganden És igual. Griffin. Això. Aquí tenim la comissaria B, això és l'oficina del
coronel, que tampoc en tenim. D'acord. Hem de fer moltes coses, sí, és cert. Pujant cap a dalt tenim els vestuaris pels soldats i aquí una sala d'interrogacions i a baix, que és on hi ha la part més fosca, per si dir-ho, Ostres! Sui, és aquest? Sui, no, que s'espanta, Sui, calma. Identifícate. Jo sóc em dic Anderganden Griffin. Nom raro, sí, ja ho sé. Vale, te llamaré Alexander. Explica-li una mica el que m'has explicat. Aviam, jo sóc un mag dels més poderosos, diguem-ne. Vaig aprendre màgia, bé, des dels 16 anys i ara mateix m'he embarcat en un viatge per ensenyar màgia a regnes llunyans i m'he anat a parar a aquest regne. Per què em mira així? Sí, les mirades maten, sisplau. Las miradas no matan, por ahora. Encantado. Andergalder... Eso. És un mag molt Anderganden poderós, Griffin. crec que ens anirà molt bé. Vale, voy preparándote. Ven abajo, ¿te quieres venir a la policía? No. No. Només faltaria, ja sóc molt vell per a aquest tipus de Vale, coses. vine a Chibos y te enseño su espada. Ara el que em vull dedicar és a l'ensenyament. Vull ensenyar màgia. Teniu alguna espècie d'escola o alguna cosa així? Doncs la veritat és que no. No, però sempre De fet, ningú sap fer màgia aquí. Només ens movem per pocions. Jo sé fer màgia una mica, molt poqueta. Ah, sí? Quins encanteris saps? A veure, Sembo... Hòstia! No! Això sí que és una bona rebuda, Hòstia. Vale. M'ha fet molt mal. Està bé, senyor. Ui. Vamos aquí al pinchito y mira lo que tienes, ¿vale? D'acord, gràcies. Pots caminar bé o no? Sí. Caminant, sí. Passi. Passo. Segui. Vale, ostras, Pedrín, tiene una herida bastante tocha en la pierna derecha. Vale, Rico, ¿puedes ir un momento a mi casa? Què necessites? Necesito que me traigas, a ser posible, un par de hortalizas, una caña de azúcar y papel. Vinga. Jo conec màgies de curació, però necessito més experiència. ¿Cómo hacer esto? ¿Le duele mucho? No, tranquil. Jo a la meva joventut ja havia patit alguna d'aquestes. És el que té ser un mag poderós. Pero el problema es que Uy. usted ya es joven. Clar, els 67 anys pesen, diguem-ne. Aviso, pica un poco. Com es cou? Funciona o què? Sí. Funciona, pero Es pica un cou poquito. bastant, Bueno, señor, pues se hospeda aquí. ¿Es bonito? Ostres, té bona pinta. Mucho más bonito que mi casa, que la construyó creo que rápidamente. Ja heu arribat. Mitel! Diego, Vigilem-lo perquè aquest és els típics que sembla que no, però llavors ho agafa tot. Aviam, us estic Senyor, sentint. vingui, acompanya'ns. Vingui. Aquesta serà la teva habitació. No miris aquest cofre. Val? Aquest cofre i aquest són per tu. Ah, no, aquest tampoc. Només tens Val. aquest cofre. Espero que no et sàpiga greu. Tens Ja en aquí un tinc llit vindré, i no però tens res gràcies. més. Hola, mira aquest efecte òptic. Mira aquells tres hornos, que des d'un punt de vista sembla un horno normal. Em deixa un pic? muy bien. Ara molt millor. Hola, Tingui. hola, és increïble. I on puc començar a construir la meva escola? Respecte a això, diria que t'hauràs d'esperar una mica. Oigan, ¿de qué están hablando? Que vull construir la meva escola de màgia. Vale, haurà d'esperar un temps, primer hauran d'haver unes eleccions en les quals Exacte. votem un president, llavors li haurà de presentar la idea a ell i esperem que l'accepti. Ah, però no puc fer-ho pel meu compte? O com funciona això? No, seria No. delicte.
Sí, I una et miqueta. posarien a la presó. Com No delicte? volem això. Doncs Que ho bonics els sentim animals. molt, la veritat, senyor. A nosaltres ens agradaria molt aprendre màgia, la veritat. Era el meu propòsit per final d'any, però... no serà Ja. possible. Ara parlant seriosament, sí que estaria molt bé aprendre màgia, sincerament, però haurà d'esperar-se unes setmanes. Per què? Perquè... Senyor, ja li hem explicat. I les lleis aquí com estan? Lleis. Sí, lleis. Bueno, doncs, normales, supongo, no robar, no matar... les Ja, normales. tipus, però construir algun edifici és il·legal? Has de Vol tenir dir un que Sí, permís? tens permisos. Però ningú li està dient que no pugui ensenyar màgia a casa seva. Exacte. Per tant, si faig un edifici privat, puc ensenyar-hi màgia? A casa seva vostè pot fer el que vulgui. Oh. Sí. I si faig una casa que sigui una escola de màgia? I la veritat Amb és qui una he de mica- parlar? Amb qui? Amb qui he de parlar per construir una casa? Ai, Aviam, jo sóc el que té la mateixa rang més alt de la policia, tècnicament sóc el que té més estatus ara mateix. Li dono jo els permisos? a mi em van fer fora, per tant, sí. Doni'm-els Vale, vostè! Vinga! Vinga! Que comenci Us l'aventura! acompanya, si no us fa res. Sí, sí, millor vine. Acompanyi'ns! Tindré que pagar per un civil comunicador. Vale, vegem, senyor. Vostè haurà fet una casa, no? Sí, voldria fer-me una casa. Vale. Llavors, digui'm, vostè quin terreny preferiria? Quan estava venint, m'ha semblat veure a la llunyania com unes pues? Sí, hi ha pues de neu. D'acord, per aquella zona podria ser? És complicat, però sí. D'acord, em valdria diners? No, però sí que hauria de pagar impostos un cop tingués la casa. En això cap problema. Suposo que l'ensenyor màgia cobraria. Sí, però intenti no cobrar gaire. Molta gent d'aquí, com per exemple jo mateix, sabem fer una mica de màgia. Ensenyem un nivell mitjà de màgia i no cobri molt. Posem cadascú en l'espai clàssic. Pensi que la majoria, com jo, cobrem poquet. Què, doncs t'agrada aquell lloc? M'encanta! Què és això? Oh! Hòstia! Com odio els boscs, Dios. M'ataquen, m'ataquen! A ver. Ha, ha. ¿Qué pelín, Vale, más o menos. ¿Qué pelín, Oh! Membrana. Anda, muerto. He agafat algun tipus de membrana. Ah, això és útil per fer pocions. Oh, per mi. Aviam. Faré... Si digo fes de dia. Hola? Algú em sent? Ostres! Hola? Qui és? Hola? Rigobert! Rigobert! On ets? Hosti, quin eco. Sí, estic a un pic, però on Ostres! ets tu? Què són aquests? A un pic. Ai, Jo sóc a la muntanya de davant de les naus aquestes. Hi ha uns tios amb unes ballestes. què? Ai, ai. Vale, esperis. Pilar, perquè em pugui veure. Oh! He fumut la cama per fer aquest pilar. Rigobert! Em veu? Hola? Em sents? Rigobert! On és? Sí, jo et sento, però on ets? Sí. Ens deixarem les veus, crec que compraré un psicocomunicador, la veritat.
Què diu? Deixa-ho! D'acord. Deixa-ho córrer! Ja et veig! Ja et veig! Mital! Aquí estàs. Ostres, has aparegut volant. Sí, puc volar, tinc aquest superpoder, diguem. Que bé. Què ha passat? Per què estàs cridant? Miri cap allà. Ui, Xaval, Waterdrop, que me Han marxat. Han marxat. Hi havia uns amb unes ballestes. Han marxat. M'estaven apuntant. eren de color grisos? Sí, totalment grisos. No. No m'ho crec. No, No m'ho crec. Otras de esos bichos no. No m'ho crec. Sisplau, digue'm que no. Et dic que sí. No em vull tornar a veure aquests bichos, no té vegada. Ja estic Com cansat. encara hagin quedat més pirates aquí. Pirates? Bé, senyor, no es preocupi vostè. Massa D'acord. bra moment, tio. Si ens no veiem més pirates, quina gàbia. Li portaré una cosa, esperis. D'acord, gràcies. Senyor, em deu de falta de respecte, però vostè no hauria pogut fer la seva suposada màgia i eliminar aquests... eliminar esos sujetos? Aviam, vostè que diu que sap tant de màgia, la màgia gasta experiència. No es pot gastar així com així. Però si estan... X de persones apuntant-li... Sí, però ara mateix encara no he reposat i no tinc experiència suficient. Oh, què ha estat això? Què ha estat això? He sentit un crit. Un crit d'un nen petit. Un nen petit. Ja s'ha fet de nit. Oh! Vés a dormir, Grigo, vés a dormir. No m'ocupo jo d'aquest home. Espera que li porto un psicocomunicador. On s'ha posat ara? Està aquí? Ah, sí, estàs aquí. Vale. Perfecte. Senyor! Oh. Senyor! Digui'm. Tingui, això, diguem-ne que és tecnologia d'última hora, no sé si ho sabrà fer servir. Psicocomunicador. Oh! Oh! Sí, vigila! Vigila el teu rad... Ara, ja està. Ho has sentit? Doncs sí. Sí. Perfecte. Ho has fet? M'has enviat un... Sí, a Un casa... això, exacte. Sí, on vivia jo ja teníem alguna cosa així semblant. De fet, crec que era bastant igual. No trobo carbó. Maledicció! Oh! Què ha sigut això? He sentit una altra cosa. Sí, efectivament. És el que m'estic pensant. Senyor, què ha passat? Vostè ha sentit això? El què? Aquests riures de nens petits. Oh! Oh! Quin susto m'ha donat. Era perquè despertessis. Estaves com adormit. Vinga, va, seguim minant, que necessitem que et facis una casa allà. D'aquí poc aniré a dormir. Ha sigut un dia molt dur. Sí, la veritat és que sí. Bé, doncs, senyor, que passi bona nit, jo el deixo. Moltes gràcies. Ens veiem. Ens veiem, viatger del passat. Tururú, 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 pam, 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 tururú, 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 pam, pam, pam.